Estimats opositors i opositores d'Oposites Fàcil, anem a parlar sobre la normativa relacionada amb la funció pública. Primer de tot trobem la Constitució espanyola. Què ens diu la Constitució espanyola? Doncs ens diu que l'Estat té competència exclusiva pel que fa a la normativa bàsica dels funcionaris. Acte seguit, trobem l'Estatut d'Autonomia de Catalunya que ens diu dues coses. La primera cosa, atribueix a la GENE la competència exclusiva de què? Del règim estatutari dels empleats públics de les nostres administracions, de les administracions catalanes. I també atribueix a la Generalitat competència, però en aquest cas compartida, pel que fa al desenvolupament dels principis ordenadors, és a dir, drets i deures dels empleats públics, adquisició i pèrdua de la condició de funcionari, situacions administratives en les que es poden trobar incompatibilitats. Aleshores, la primera normativa superimportant que ens trobem pel que fa als empleats públics, al personal al servei de les administracions públiques, és el Reial Decret Legislatiu 5/2015, també conegut amb el nom d'EBEP o TREBEP. Text refós de la llei de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. D'aquí el tema d'EBEP o TREBEP. Important que no confonem el 5/2015 amb el 2/2015. El 2/2015 és l'Estatut del Treballador i aplica a tots els treballadors excepte els funcionaris. I el 5/2015 és dels funcionaris, aplica als empleats públics però no als altres treballadors d'altres empreses. Ojo, no confonguis perquè s'assemblen molt. Molt bé. A nivell de Catalunya tenim el Decret Legislatiu 1/1997 que ens parla de temes relacionats amb la funció pública però aplicats només a Catalunya. Després d'això tenim la Llei 53/1984 per quan hàgim d'analitzar tot el tema de les incompatibilitats hi hauríem de recórrer. Normativa específica a nivell local, per ajuntaments tindrem normatives específiques i per últim el Codi Penal, que el Codi Penal és el que ens farà atendre temes relacionats amb delictes pel que fa a l'administració pública. Espero que t'hagi ajudat aquesta classe i t'hagi quedat clara la normativa dels empleats públics. Moltíssimes gràcies.